Ara estem amb el Josep Maria Matas, el copropietari del restaurant Pícnic, un espai ubicat al municipi de Sitges. Josep Maria, quins són els orígens del restaurant Pícnic? El restaurant Pícnic va començar, diguéssim, a l'any 1931, quan una persona va demanar a l'Ajuntament que s'hi podia fer alguns establiments sobre del passeig que quedava lliure en aquells moments i li van donar permís. I ell va muntar 3 establiments aquí damunt del passeig. Després d'aquí va venir l'Orxateria Valenciana i després de l'Orxateria Valenciana, que tenia molta fama en aquella època a Barcelona i tot arreu, doncs el meu pare, al cavall entre 1955 i 1956, doncs va subarrendar la concessió que hi havia aquí al Pícnic fins avui en dia, als nostres dies, que ho anem portant als seus fills. I quina és la vostra especialitat? Al costat del mar ha de ser una especialitat marinera. Sempre ens ha agradat la conjuntura entre terra i mar, però tenint el mar aquí al costat, la nostra cuina sempre ha estat tradicional, sobretot, amb una bona base i marinera, bàsicament. Josep Maria, quins són els clients que venen al Pícnic? El Pícnic és un establiment cosmopolita. Aquí hi ve tothom de tot el món. Pràcticament la majoria de gent que ve a Sitges, molt seria que no passés una vegada pel Pícnic a disfrutar de la mar o passar la nit aquí escoltant les onades o bé passant una parella, diguéssim, una mica romàntica. I com penses que es troba l'oferta gastronòmica al Garraf? El Garraf s'ha convertit en una zona molt rica gastronòmicament parlant. La teníem amagada, no l'ensenyàvem, però des que es vam destapar, al Garraf podem dir que tenim plats molt interessants, sobretot ranxos mariners, el que són arrossos, els fideuejats, tota la cuina que hi ha a l'entorn del xató. I de les verdures del Garraf, la que tenim molt típica últimament i que s'està estenent per tot arreu són els espigalls als brotons, que hi ha diverses maneres de fer i que en la seva època, que és l'època una mica de fred, és molt interessant i a la gent els agrada cada cop més. Encara que fa una olor molt especial si el fem a casa. Llavors, penses que cal apostar pel producte de proximitat? Sempre, sempre. El producte de proximitat és un producte de tota la vida que és el que ha funcionat millor. El que passa que avui en dia s'ha tornat tot globalitzat i aleshores tenim tots els productes que vulguis totes les èpoques de l'any. Josep Maria, aquí tenim un plat. Explica'ns una mica sobre ell. Aquest és un dels plats estrella que tenim aquí al restaurant, que ve moltíssima gent d'arreu a tastar aquest plat. I és un arròs senzill de carxofes i popets, el que passa que és molt melós, que la ceba està força confitada, li dona un gustet especial i és un plat que agrada moltíssim i ve aquí al costat del mar. També tenim una altra part que nosaltres vam descobrir o vam recuperar, que és el llomanto a l'americana, que tothom es pensa que és un plat que va sortir de Bèlgica i és un plat de la costa nostra marinera, que el va inventar un cuiner que es deia Rafaeló, que va anar a Amèrica i allà el van fer famós i va donar la volta al món i és un dels plats que hem recuperat aquí com un caldero de llomanto a l'americana. I aquest plat porta productes autòctons i de quilòmetre zero? Quan hi ha el temps de les carxofes, totes d'aquí i menys de zero, perquè és d'aquí al costat mateix, és de Sitges mateix, les carxofes que hi ha. I els popets no, els popets són de la mar, i la mar és immensa, no? Però a l'hivern comprem molta escarxofa i la confitem nosaltres mateixos per poder-la tenir i durar tot l'any.